Avui us vinc a explicar un llibre que es diu L'edat del despertar d'Àngel Burgas. Aquest llibre tracta d'una protagonista que es diu Martina. Tota aquesta aventura va començar quan la Martina va voler fer ressuscitar el Club de la Cistella. Tot i que no sabia si els altres s'ho mereixien, va decidir buscar problemes i injustícies al seu voltant, ja que d'això tracta el Club de la Cistella. Martín pensava que si trobava algú innocent, els del Club de la Cistella es tornaria a unir, però estaven més desunits que mai. I a més, el curs s'acabava, i per acabar-ho de doblar, la Martina començava a estar preocupada, perquè no li havia vingut la regla. Si vos soc sincera, aquest llibre és tota una aventura. La veritat, aquest llibre m'ha agradat bastant, però canviaré una cosa d'ell, el resumiria un poc, ja que per mi hi ha algunes pàgines que hi sobren. Personalment, aquest llibre recomano que vos ho llegeixéssiu, ja que ensenya el valor de l'amistat i també que no tot ha de venir ràpid, que s'ha d'esperar tot.